El tomàquet és l'hortalissa més important a nivell de producció, superant els 90 milions de tonelades l'any. Degut a que la seva principal forma de cultiu és intensiva i, a més en hivernacle, la fa la candidata perfecta per patir de plagues, en aquest cas, els fongs. Aquests fongs el que provoquen són grans pèrdues en cultiu i també pèrdues econòmiques per transport i emmagatzematge. A més, no oblidem que els fongs produeixen toxines i aquestes poden romandre en els fruits del tomàquet i, per tant, arribar al consumidor. Tot i l'existència de fungicides, s'ha de dir que els que realment són eficaços són pocs. A part, eleven el cost de producció i no només això, sinó que suposen un risc tant pels agricultors, els consumidors i pel nostre medi natural. És per això que hem de buscar alternatives que ens permetin eliminar els fongs, però a més, que siguin respectuoses amb el medi ambient. És per això que en el nostre laboratori estudiem els esterols de les plantes i els fruits del tomàquet i la seva relació en el desenvolupament i les diferents respostes a estrès, ja siguin abiòtic, com seria la sequera, o biòtic, que és el cas dels fongs. A diferència dels animals o dels humans que tenen un sol únic esterol majoritari, el colesterol, les plantes en tenen varis de majoritaris. I la planta pot respondre a l'estrès modificant la composició de tots aquests esterols. Provant la hipòtesi de que els esterols estan relacionats amb la resposta de la planta enfront als fongs, en el nostre laboratori hem generat diverses plantes, algunes d'elles amb nivells alterats d'aquests esterols. Per exemple, una de les plantes conté un tipus d'aquest esterol disminuït i el que hem pogut constatar és que aquesta planta és més resistent al fong Botrytis cinerea. Què significa això? Que a aquesta planta li costa més emmalaltir per culpa d'aquest fong. Tot i que us sembli molt estrany el nom d'aquest fong, no deixa de ser el fong que veiem, per exemple, en les maduixes que ens oblidem durant 3-4 dies a sobre la taula de la cuina. És a dir, ja veieu que és un fong molt ubicu i, a més, molt present. Per tant, imagineu-vos lo difícil que és lluitar en contra d'ell. Ja heu vist, doncs, que és un problema difícil de resoldre. Així que obrim una nova etapa de coneixement per intentar generar fruits de tomàquets que siguin segurs i sostenibles.